1911. La companyia Ferrocarriles de Catalunya s'uneix al ferrocarril de Sarrià en funcionament des de 1863 per a construir una nova línia. Una línia que travessarà Collserola, arribarà a les Planes i més tard a Sant Cugat, Sabadell i Terrassa. 1919. S'inaugura el tram que arriba fins a Terrassa i poc després es construeix l'edifici de viatgers d'obra i maó amb dues vies i dues andanes laterals. Al llarg dels anys, l'estació ha estat modificada en diverses ocasions. Una de les més importants, als anys 80, comporta la supressió del darrer tram de la línia i la construcció d'un nou traçat amb una estació totalment subterrània. El 1987 s'enderroca l'antiga estació i el seu solar es converteix en un parc públic. Ara, gairebé 90 anys després de la seva creació, aquesta línia es convertirà en un nou metro per Terrassa. Neix un nou metro a Terrassa. Un metro que donarà accés als equipaments bàsics, com la Universitat Autònoma o diversos centres sanitaris, esportius o docents. Un metro que connectarà amb la línia de Renfe a l'estació del Nord i acostarà els diferents barris de la ciutat amb les àrees veïnes de Sabadell, Rubí o Manresa. Terrassa comptarà amb una autèntica xarxa de metro, perfectament integrada en el sistema de transport públic metropolità. Classe, al metge, a la biblioteca. El nou metro t'acostarà als principals serveis que t'ofereix la ciutat. Amb tres noves estacions singulars i integrades a l'entorn urbà que afavoriran la creació de nous espais públics. El nou metro farà de Terrassa una ciutat més sostenible i amb una millor qualitat de vida. Les obres del metro han facilitat la descoberta d'un jaciment arqueològic tan antic com el de Tapuerca. S'han recuperat més de 14.000 elements paleontològics i arqueològics. Una altra prospecció arqueològica, el fossar que hi ha al voltant del castell Cartoixa, ha recuperat grans quantitats de peces de ceràmica. Les obres de perllongament es realitzaran amb els millors mètodes constructius existents pel que fa a seguretat, sostenibilitat i respecte mediambiental. La construcció dels túnels mitjançant tuneladora garanteix la seguretat al llarg de tot el procés de construcció. El nou projecte incorpora una modificació de traçat per guanyar profunditat que aporta encara més garanties de seguretat.
s'equiparan les vies i plataformes amb un innovador sistema que permet assegurar un nivell d'esmorteïment de les vibracions dels trens 10 vegades inferiors a l'actual. Això farà que els viatges siguin més còmodes i silenciosos i la percepció a l'entorn inapreciable.